convento, el Partido Comunista, un grito regimiento. Venga, jaleo, jaleo, suena la ametralladora y Franco se va a paseo y Franco se va a paseo. Nosaltres guanyàrem la guerra. El camí dels Reis, a Son Foleres, el cementiri de Porreres, allargassats a la cuneta amb un tret del cap, quedaren els escabrans que ens havien fet la vida impossible. També que hi tirem a les dones que portaren les banderes el 1er de maig, Aurora Picornell, tantes d'altres. A l'endemà, per descalipar els manobres del Molinar, el meu home i el fill anaren al banc i damunt la taula perquè tothom ho pogués veure ben clarament. I va posar els sostenidors en Aurora tacats de sang. Mira-ho aquí, que allargat, després de fer tanta feina. De què t'ha servit no aturar mai? Voler acumular cases i terra per fer de la teva dona una senyora? Perquè els teus fills tinguessin carrera. Més voldria que en lloc d'acumular tantes pessetes t'haguessin preocupat un poc més de la teva mare. Vet aquí, un dels homes més rics de Mallorca, soci de la companyia anglesa d'organitzacions més importants del món, la West Company Limited, amb sucursals obertes i treballant activament arreu del món. Del Canadà a Austràlia, des d'Egipte a Indonèsia, passant per totes les illes del Mediterrània, Moscou, la Xina, la teva mare m'has tingut ben abandonada entre negocis i querides. Diré, mira, si has estat res en aquest món, ha estat pel meu treball, per la vigilància i el control que exercitem un teu, quasi sense que te n'adonessis. No eres un home amb vocació de fer negocis. Això ho veren de seguida. El teu pare i jo mateix, quan els jesuïtes, fent el batxiller, ens digueren que els diumenges, en lloc d'anar a futbol, t'estimaves més llegir històries de dibuixets o pintar. Figura't, un artista a la família. Quina vergonya! On hauríem pogut arribar? Un pintor de quadres, un escultor, un d'aquests desgraciats que escriu per al piano o representen obres de teatre. Finalment, ha mort. Ha deixat d'emprenyar. Ja era hora! A la fi podré descansar. Quasi m'ha fet perdre l'enteniment. Mira, qualsevol que el ves diria que és un bon home. Quan començà la història que ens portà irreversiblement cap a la total i mútua destrucció? Si miràssim les velles fotografies aferrades als àlbums polsosos i deixant incloure, podries constatar, malgrat et costi creu, que hi va haver un dia de noces, amb flors, amics, convidats, un veritable eixam de coneguts. La bona societat palmesana que exterminà d'arrel els rojos amb interminables nits de disbauxa i trets al flanell.
ramos de flores con lanzadas de los colores nacionales, bordados por señoritas de la sección femenina. Terminada la ceremonia religiosa, los recién casados se trasladaron al Palacio de la Diputación. Habría marcha un grupo de bellas muchachas vestidas con la indumentaria típica de nuestra sana y honrada payesía, no contaminada del exotismo cosmopolita. Cubrían la carrera pelayos y flechas. El novio vestía de uniforme de requeté. Le acompañaban sus camaradas de la fe y de las oros. Camaradas, la falange española, como hada madrina de esta boda, celebrada en la Catedral Basílica de Mallorca, en su primera fiesta de ternura y máxima espiritualidad, representada por vuestro enlace, camaradas, hace votos de dicha prosperidad en tan pecado momento. Que la alegría de esta fiesta en vuestro día, que solo el dolor de la patria empaña, os haga desear poner a España arriba, y a vosotros y a vuestros hijos, si Dios os lo depara. ¡Viva los novios! ¡Viva Franco! ¡Arriba España! La distinguida pareja de novios y sus familiares se trasladaron al Mediterráneo Hotel, siendo ovacionados al llegar al mismo. En el agasajo participaron más de 400 camaradas, todos ellos falangistas, militares y requetés. El valiente conde Rossi, que presidió el banquete nupcial, terminó su parlamento deseando felicidades a todos y dando un viva a España y al duce, y fue contestado con entusiasmo. ¡Viva Franco! ¡Viva el duce! ¡Viva! ¡Viva! Guanyaren 50 anys de tranquil·litat, vivint de rendes, enriquint-nos amb la companyia. 50 anys sense que ningú ens demanés comptes. Investigars el passat, aixecars la veu i molt manto. Ets insultats en sortir a missa cada diumenge. 50 anys dins el casal, amb l'única distracció d'anar a l'església una vegada a la setmana. Les visites a la possessió, renyar els criats, veure com a poc a poc anaven morint els nostres amics. Aquell llunyà juliol del 36 ens llançàrem al carrer per salvar Espanya! No ens ha demanat ningú com obtingueren les terres de Bentinat, ni els terrenys de Manacor, Pollença o Sineu. Una cosa era certa, lluitaven per salvar les nostres riqueses de les urpes de totes les aurores picornells que poguessin néixer el dia de demà. No menys l'hora corrent! Artículo primero. Se declara el estado de guerra en todo el archipiélago balear. Artículo segundo. En defensa de la patria, asumo el mando absoluto en todo el archipiélago, quedando destituidas las autoridades civiles. Artículo tercero. Resuelto mantener inflexiblemente mi autoridad y el orden, será pasado por las armas todo aquel que intente, en cualquier forma o de palabra, hacer la más mínima resistencia al movimiento salvador de España. Con igual ejemplaridad, se castigará el mínimo intento de fomentar huelgas o sabotajes de cualquier clase y la tenencia de armas, que deben ser entregadas inmediatamente en los cuarteles. Artículo 4. Todos los soldados que disfruten permiso deberán incorporarse inmediatamente. Asimismo, se incorporarán inmediatamente a sus cuerpos todos los soldados pertenecientes al capítulo 17 de la Ley de Reclutamiento, denominados cuotas, pertenecientes a los reemplazos de 1931 a 1932. Todos los soldados de estos reemplazos que deseen hacerlo voluntariamente para contribuir a este movimiento salvador de España. Palma de Mallorca, 19 de julio de 1936. El general comandante militar de Baleares, Manuel Godet. Pobret, ja és mort. No s'ho hauria pensat mai. Un cop més, agafar les seves primeres vacances en molts anys. Sempre els hotels, els viatges, les convencions dels socis titulogeratos. O era una excusa per fugir de casa? No ho sé, ni crec que ho podrem saber. Ara ja està. Estava
mansió al poble. Volia vestir la casa més gran de la contrada. El nou xalet del Malpàs també li llevava la son. Una setmana abans de morir, encara anava i venia de ciutat fins al port de l'Alcúdia. Massa anys de feina constant. Ell i l'àvia, atents, vigilant els treballadors, controlant que no s'emportassin res dins les butxaques. Ja no comentarà més. No te'n recordes? Però què dir, tu eres massa petita. Sempre estava de viatge, sempre estava ocupat. Maria, avui tinc reunió amb els nord-americans. Maria, t'han telefonat de París, de Londres. Has donat a rentar la camisa de Retges, la que compraren a Milà? Déu meu, Has fet una dona sense que me n'hagi donat. Quant de sofriment. D'ençà que ens casàrem, mai cap detall. Ni unes flors el dia del meu sant, el dia de l'aniversari del nostre casament. Quina diferència més gran amb les històries de les pel·lícules de la televisió. Aquestes de les sèries sud-americanes, aquestes. aquelles que els protagonistes porten regals a les seves amants. Exacte, aquestes. Ara, que pensar que ha mort, ja no veig formigues per la casa. Oh, arena, compra cambres i passadissos! No m'entrebalis! Seu, seu. Et deia que ara m'estaré tot el matí veient els serials que fa la televisió. Potser demanaves massa un home com un pare. Tu m'ho digueres no fa gaire. Encara no portava un any de casats, que ja us miràveu com dos enemics condemnats a la mútua destrucció. Ell s'anà afeccionant a la beguda. No podia oblidar el que va fer el temps de la guerra. Competera, mai no l'estimades. Primer per les ampolles de xampany que tornava el comet de les escombraries. Després vingueren el vodka, el conyac, el whisky. Sí, el matrimoni pot ser això que dius. Convertir l'amor en una presó per tota la vida. Era de mal portar. Mai el vaig poder suportar. Tenia un munt de manies a les quals s'hi acostumava fadrí i mai els hi vaig fer llevar. Va per damunt les rajoles, que les criades s'havien acabat de frenar. Deixant notes escrites amb llapis a la paret. Riure sense cap motiu aparent. Comprovar la temperatura de la llet de l'olla amb un dit de la mà. Posar-se els auriculars de la ràdio per tal de no sentir la vostra veu. No volem passar mai per davall d'una escala quan sortíem a passejar. Te'n recordes? No suportava que giressin les cadires al seu davant. Li feia por. Deia que portava mala sort. Se'n riuen de tu, fill meu. Posava la mateixa pel·lícula d'indis 10 vegades a la nostra sala particular de projecció. S'especialitzà en torturar-me psicològicament. Intel·ligent, mentre sa mare, una bruixa de dona, controlava el negoci. Ell, per fer-me tornar boja, m'apagava llum quan anava a dormir. Feia veure que llegia i era mentida. S'aixecava sovint amb l'excusa d'anar al lavabo. Em destapava. Feia renou amb el cendrer per impedir que m'adormís. Fumava sense tema. Ara és un pecat. Tu no saps què dius. Al costat de la pistola amb la qual donava el tret de gràcia, hi tenia el tabac. Què m'has d'explicar? De ben jove aconseguireu introduir-me en el gris i vulgar territori de les vostres petites venjances. Parlen i parlen, però no t'estimen, ni te n'estimen mai. Mira-les, riques, aviciades. Qui se'n recorda dels magres començaments de la companyia, fins que sense sospites varen poder començar a vendre part de l'or de la guerra. L'or que els pagesos donaven obligats, la por ja se sap, per a comprar armes a Itàlia i ajudar a la victòria de Franco. Una fortuna en costades en aquest temps. Ton pare, sempre al casino, va deixar el maneig de la casa a les meves mans. Quinet perdre d'abans, misèria i dolor per al poble. Nosaltres, que havíem format part dels vencedors, també
certes dificultats. Si haguéssim pogut prendre part de l'or que teníem, però havíem d'anar vius, no aixucar sospites, estar alerta a l'aguait. Les dificultats eren grans. Era impossible trobar sucre de bona qualitat, cafè, teixits de Londres, com en temps dels reis. Ara, en 30 anys, Mallorca, per sort, ha canviat completament i ara ja no és la terra pobra del passat. Què m'has de dir? No hem deixat cap tala ni platja sense urbanitzar. Muriada, que anava també el negoci de les autopistes i els túnels. Quina desgràcia! Ara ja no cal aixecar-se de bon matí a les 2 de la matinada per anar a portar els detinguts davant el mur del cementiri. La guerra civil fa segles! A qui pot importar saber en aquests moments l'hora exacta? Un falangista molt conegut, cosí meu, va robar el rellotge d'Alexandre Jaume i el duia a la casa puta que hi havia a prop del de l'Alhambra. Nosaltres, mercès a les gestions del just i instructor, l'entranyable Ricardo F. de Tamarí, pogueren fer negoci amb les propietats de Tarder i de Nantòniques. Hi havia cases, finques rústiques, un bon negoci a la guerra. Tu pogueres fer carrera. Amb el que donava la possessió no haguessin pogut fer gaire coses. Les vostres misèries particulars. De petita, creia que el casal del carrer de Sant Jaume era ple de rates que rondinaven per les cambres i els passadissos. Torretons de les golfes. Rates? Sí, com ocells. Rates! Rates de qualsevol grandària de tots els colors. Petites, grosses, negres. Primetes, gruixudes. Era la vida que havíem aconseguit crear a casa. Quan arribava cansada de col·legi, només em posava el pau al forat del pany i sentia de lluny els seus moviments misteriosos. Produïen un so, una remor, difícil d'expressar en paraules. Era com el començament d'una llunyana tempesta, com el font d'un moviment de les dunes del desert, com el ressò apagat d'una gran multitud que es disposa a posar-se en marxa. Et confessaré un secret. Un secret? Sí, un secret. Jo he viscut anys i més anys al costat de milers de formigues afamagades que sortien perseguint-me com records i versemblants de la casa. Parlen i parlen, però no s'estimen, ni t'han estimat mai. Mira-les, riques, aviciades. Qui se'n recorda dels magres començaments de les companyies, fins que sense sospites varen poder començar a vendre part de l'or de la guerra, l'or que els pagesos donaven. Obligats la por ja se sap, per a comprar armes a Itàlia i ajudar a la victòria de Franco. Una fortuna en costades en aquell temps. Ton pare, sempre al casino, va deixar el maneig de la casa a les meves mans. Quina època la d'abans. Misèria i dolor per al poble. Nosaltres que havíem format part dels vencedors també patíem certes dificultats. Els llibres, senyora, no serveixen per res. Les cases, sí. I la terra? La terra era important que arrencada en mans dels qui salaren la pàtria en perill. Quasi s'ha fet enfollir. Era insaciable. Volia tenir més hotels, més diners, més accions dels socis. Ens ho digué poc abans de l'infart, que havia de construir-se la millor, la més grossa, la piscina més cara de l'urbanització. Em fot de pena veure aquí allà caçant, malgrat ens hagi fet petitant. Pena? No me'n facis ni mica de pena. Ben mirat, sa mare té raó. L'únic que he sabut fer ha estat dur doblers a casa. I d'això no m'he queixat mai. Evidentment, pensar que començar a viatjar tant, sabia. M'havien arribat anònims, trucades d'amigues desinteressades que es veien amagat amb alguna secretària,
platicàvem a l'estraperlo. Parlant del movimiento. Com m'agrada recordar els anys triomfals. En Franco sí que va saber entendre els rosos catalanistes i més sols que escrivien en català. Tots, sense deixar-ne cap ni un, a la paret del cementiri, amb socialistes i anarquistes, amb republicans i comunistes, com pertoca, com mana la llei. Mala gent els esquerrans, no mala sempre m'ho deia. Anar sempre alerta amb xuetes i mesons. Es cosa indudable que los valores espirituales que están en tan lastimosa decadencia en nuestro país deben ser base y fundamento conmovibles de toda sociedad bien organizada. Probar y et facis. Todo por Dios y todo por la patria. La matinada del 24 de febrer del 37 feia fred davant el mur del cementiri. La bufanda que havia donat al meu fill just li tapava el coll de la camisa blava. Amb l'emoció que ens posseïa, ningú no es fixava en petits detalls d'indumentària. L'escamot que comandava el meu fill havia de fusellar el batre n'Emili Darder i dos rojos destacats, en Mateu Quès i el diputat Alexandre Jaume. Alexandre Jaume fou l'únic que no volia rebre els auxilis de la religió. Ho recordo a la perfecció. El malalt l'hagueren de posar damunt una pedra. No s'aguantava dret. Pobre home! Mirava el cel amb desesperació, com si volgués agafar-se a l'ombra fugissera dels núvols. I hi havia molta gent observant l'execució. Els cronistes parlen de més de 2.000 persones. Els aplaudiments, quan el meu fill s'hi va apropar per descarregar el tret de gràcia, ressonaven a la fredor seca del matí. Després, anàrem fins a l'hotel. Els amics de la Falange ens convidaren a xocolata d'ensaïmades. Tothom estava eufòric. Com si no. Vos imagineu que haguéssim pogut fruir de 50 anys de pau i tranquil·litat. Malgrat certes debilitats, era un ésser humà com els altres. El meu fill era un home prou intel·ligent. No l'heu entès mai el meu fill. En els darrers anys, alguns dels nostres amics de la guerra, els meravellosos anys del comte Rossi i el marquès de Talles, de les conferències radiofòniques i escrits dels germans Villalonga, i retreien que s'hagués canviat de camisa, que els hagués traït a ells i als nostres aliats de joventut. No sabien el que es deien. Sempre havien anat canviant amb el temps, però sempre conservar el carnet de Falange. Contemplar-lo era el que més l'emocionava. Mi carnet de falangista que conservo pertenece a 1936. Ahora más que nunca, después de la ley orgánica que se votará el día 14, estoy donde estuve, en 1936. Oblides que el pare va mudar d'idees a mitjans dels 70. Es va fer del partit del govern. Potser s'hagués fet demòcrata, donar molts doblers pel partit del govern l'any 77. Va explicar a tothom que volia votar-lo. Pensaven que intentar mantenir per la força un ordre acabat era una autèntica bogeria. Continuar l'any 77 amb les antigues consignes hagués pogut el país a una guerra, el que hauria estat pitjor, a una revolució. Una revolució! Una revolució! Una revolució! Diu, estimades, a una revolució a la república! Oh
banquers hotelers digueren que calia ajudar activament a la consolidació del nou ordre democràtic i el Consell assenyat dels alemanys s'ha demostrat en la pràctica el més eficaç i útil per defensar els nostres interessos. És evident que actualment es pot aconseguir el mateix que en la guerra. Guanyar més doblers, tenir els debats entabanats, però per mitjà de mètodes pacífics. Només legalitzant la mare votar cada 4 anys. Són bojos, sempre ho han estat. Vaig ser jo qui va salvar el negoci. Franco ens servia uns anys, 40, una vida sencera. Ens fèrem rics precisament a causa de la pau i l'ordre que imposà. Deien que la policia pallissava gandrús. Desagraïts que protestaven. Sempre n'hi ha de desvergonyits. Per això, durant els primers anys, et vaig poder ajudar a controlar el personal. Gentussa forastera, que només volen cobrar a final de mes sense produir com pertoca. Durant dècades, cada vespre tornava a parte. Els cambrers que no treballaven prou. Els encarregats que no sabien fer produir el 100%. I sempre demanant. Sí, els que es posen malalts massa sovint. Les embarassades que demanaven dies de festa, setmanes de baixa. I demanant que portàs al proveïdor al carro que diu la fruita més barata. Sense la puntuista que menja llaunes i hamburgueses, que és bon menjar. Així, amics de la gent, passant com tothom per davant del seu cadàver. Elles, la filla i la dona, no poden saber mai que jo sóc la darrera amant del seu pare, del seu home. Quan el vaig conèixer, en una convenció de directors d'hotel a Madrid, en sortia un parell d'hora. Em costa molt. Més d'un any fer-li creure que era el primer home que coneixia i que m'havia enamorat d'ell. A la mica de mal enganyar. I que una vegada haig de recórrer fins a un suïcidi fingit per tal que em cregués. Tanta feina per això, per morir d'un infart, tot sol, en el lavabo de l'Orfort venint de París. Duia la cartera plena de revistes porno. Se li va oblivar més per París arreu. Sort el director de l'aeroport ens coneixia. Amb l'ajut de la policia. No hi ha hagut mai problemes per amagar els fets a la premsa. Morir de toc de cor. I això, que anava a fer-se una revisió anual. No li han servit ni les revisions, ni les 2 horetes de tenis, 3 pits a la setmana. Sembla que quan el teu destí està escrit al llibre del cel. No hi ha res a fer. El nostre festeig va ser llarg, malgrat els impediments que hi va posar sa mare. Era i és una estofada. Volia cognoms del temps de la conquesta. Cert, ni xuetes ni forestes. La bruixa s'escandalitzà imaginant sense fonaments que els meus avantpassats eren xuetes. Estius el Pedrer, no? Mútues visites a l'hora baixa dels diumenges. Joc de parxís, cofeta, de pala, vinols. No te'n riguis. Era una època exultant. Guanyàrem la guerra. Que lluny éreu de l'exemple de Sor Francinaina Ciré, de la noble Carlina Catalina Saportesa, per no parlar de Santa Catalina Tomàs, o bé, la Madre Alberta. El que
nosaltres a Casa Bona havíem preparat una catifa de flors per italians, requeters i falangistes. Les botes de l'exèrcit no fan cap mena de renou. Tothom feia besades als voluntaris italians, als falangistes, carregats de rosaris que desfilaven, marcials, cap al Tedeum de la Seu. Em costà tant, com no es pot imaginar ningú aconseguir que deixés la salva. La secretària, que era la que més doblers li treia. Una lluita ferrissada, que estàs només per mi, que fos meu. Particularment després de tantes aventures com havia tingut amb homes de negocis, professionals, executius d'alt estànding econòmic. No m'interessava gens ni mica a ser, per una temporadeta curta, un amant qualsevol, perquè després de pagar-me un parell de viatges em digués adéu, fins un altre. No és que fos mesquí, és tret. Al contrari, era massa generós amb els empleats. Quan els capellans li demanaven algun ajut, sempre podien comptar amb un televisor per l'Hospital dels Pobres. Per Nadal, uns quants quilos de torró pels vells i les vídues. Són terriblement descuidats els obrers quan fan feina. No pensen en les despeses que ens poden ocasionar els propietaris. Era esplèndid amb els seus treballadors, malgrat les calúmnies dels sindicats. Qui de la gent que mantenia amb els seus diners podia queixar-se? La qüestió era treure-li els doblers abastament mentre duréssim les nostres relacions. I això no s'aconseguia fent jocs de mans dins del llit. Complir, fer una bona feina amb la tècnica de l'amor. Això ho podia fer millor qualsevol meu cabaratre del carrer. Es tractava d'enamorar-lo. Crec i creure que era el meu primer home. El pare ja començava a ser un destor, ingenu. Es pensava que jo encara tenia 10 anys i els meus 22 ja en feia 5, que me n'anava lluitant tots els homes que m'agradaven, tant amb els mariners del nostre iot com amb els cambrers i administratius de la nostra companyia. Tu ho passaves bé, tu creus? Pensa en la rata. Puig, tu tenies el problema de les rates, no t'ho negaré. Però jo mai vaig tenir cap tema de conversa amb ell. Només sabia parlar de doblers o dels escarrans que havien matat en temps del Movimiento. Sovint tenia malsons. Es despertava suat, agitat. Em mirava com si no em conegués. Què tens? Li demanava preocupada. Desvariejava d'explicar-m'ho. La sang calenta de mil i garder omplint la cambra. S'incorporava del llit, tremolant, es palpava les orelles, el rostre. Com un raig de sang per les orelles. Puc tacar les catifes, el marbre de l'escala, els passadissos solitaris, el llit on deva generar la nostra estèril nissaga de senyors de la terra i moderns empresaris. Provava de consolar i deia, no tinc res. No digui res amb mare, es pot amoïnar, cridarà els metges, l'ambulància, hauré d'estar una temporada al llit. Pobreta, a vegades em feia pena. No podia aturar-li el tremoll. Que s'hagués drogat. Mireu prova de drogar com sigui. L'hemorràgia que em raja en el cervell, el petit riu de sang que em surt com un cuc per l'orella i s'ajunta amb la d'Arquès, l'Alexandre Jaume i Emili d'Arbé, embrutant el transport, pujant impetuosa com un onada incontrolable fins a la Gargamella, ofegant-me com cada matí, com cada dia. De 40 anys em sap. Vos pensau que feren molts doblers anant a missa de 7. A vegades cal embrutar-se les mans si vols aconseguir qualque cosa de profit. No sabia que tenia doblers. Vaja si en tenia. En esclatar el movimiento va saber moure's, fer-se amb moltes propietats. Va arribar a denunciar fins i tot famílies de dretes, només per quedar-se amb l'Hisenda. Eren temps obscurs. Qualsevol denúncia servia per desfer-se dels que molestaven. Ningú no anava a cercar aleshores si eren o no veritables acusacions.
A la postguerra no calgués dedicar-se a l'estaterno. Tenia hora amagat. Els pobres pagesos, pensant que les seves polseres i els seus anells servien per comprar armes a Itàlia o a Alemanya. Un enamorat. I un poc més endavant. A espantar-lo! Amb la creença que em podia matar, llançar-me pel balcó mig del carrer, per culpa seva. La família sabia de la nostra història si el fet sortia als diaris. El meu pla funcionà a la perfecció. Val a dir que em costà bastant, perquè vaig haver de donar diners a una bona tropa de gent per tal que li parlassin bé de mi. L'operació fou planificada com si es tractàs de la sala a una ciutat de mi. No podia cometre cap error. Tu sempre t'ho has passat bé. La fileta estimada et tenia ben aviciada. Em costà perdre l'enteniment, aconseguir que no deixàs totes les meuques que l'envoltaven, envoltors a la guai, per treure-li els doblers que poguessin. No saps de res més que queixar-te. En el fons era un ximple de tu, si sabies les prestes. No saps què dius? He patit molt al costat d'aquest home. Hauràs guanyat el cel, estimada. En confessar que estava avorrit dels problemes familiars. La dona veia arena i formigues roges dins del malalt. Xisclava! Era boja. Patia. Potser. Ell tenia mals sons. Somiava sovint amb l'Aurora Picornell, fusellada al cementiri de Morens, amagada rere el seu balancí, agitant uns sostenidors tacats de sang, avançant, amb un punyal a les mans, cantant la Internacional. Amb el temps i amb el meu intel·ligentíssim treball vaig aconseguir que estàs quasi boig per mi. Quasi. No totalment. Perquè els diners ho eren tot per ell. Crec que es van ajuvenir. Potser el vaig ajudar a esmortir el soroll de les canonades de la guerra. Unes aprofitades, unes neuques, la dona, la filla, les amants. Només jo parlava per l'engrandiment de la companyia. Amb la feina que he fet per la casa i no m'has deixat res, com has pogut fondre tants de milions. Tanta por feien els fantasmes del 36, de jo que els morts no són capaços de temorir a ningú. Amb això té raó la bruixa. Quan ho entendràs? Els crims són els perillosos. Mentre vaig a partir no pots negar. O no veus que la teva dona es va casar amb tu només per la nostra posició, pels doblers i les finques? Una desgraciada, molta planta i pocs doblers. Nosaltres, que foren de les famílies més importants donant suport a Franco i la religió catòlica amenaçada per la xurma. No m'entenen! Jo vivia dins d'un casaló ple de rates. Tota la meva
Qui sap, era possible que t'anàs bé. A mi mai va solucionar l'assumpte de l'Arena. El teu pare ho sabia, ho intuïa. S'havia enamorat d'una de les seves secretàries. No parava mai per casa. Fa una època en què el vent arribava a formar dunes en el rebedor, en el menjador. Els meravellosos mosaics del segle XII, Sant Marc, que explicaven amb aquell vital primitivisme bizantí episodis de l'antic testament, també servien per als meus propòsits davant l'altar major de Sant Marc de Figuer. Crec que torna a trobar la meva antiga fe. Plorava. Quin brètol. El vaig veure plorar. No me'n podia venir. Què et pensaves? Que no t'incòpins les entranyes? Ens agafaren ben fort les mans, rezant el rosari. Havia de treure-li la casa. Marxar amb una meuca a Venècia. Els vaig sentir sovint parlar amb les agències de viatge. Una setmana sola dins el casal, provant de trobar les canonades d'aigua fetes malbé per la maleïda Arena. Una feinada immensa. Els criats lliuraven i no volia cridar ningú. Provar d'obrir passadissos entre la duna. I buidar la banyera d'arena abans de dutxar-me. Una verdadera feinada d'esclaus, mentre ell m'enganava amb la secretària. Les rates també hi eren, no oblidis mai les rates, mare! Vaig aconseguir la casa de Dragant Picaport el dia que visitàrem el Palau dels Dots. Quan em digué que sí renia, en jurava l'amor etern damunt l'escalinata dels gegants. Torna vell, creu en l'amor. Ja és meu, vaig pensar, mentre passejàvem moments més tard per la rima d'Èlia i Teresa, entre joves escarrats, que de tota Europa assistien al Festival Mundial de la Pau. Si els escarrats fossin rics, jo mateixa m'hagués posat pantalons texans i hagués fumat així amb ells. A ell li feia por l'entrada al vital de la joventut. Sort d'Espanya tenim en Franco, que m'entrava abraçant el pas, fugint de les banderes roges com les rates pinyades s'escapen de la llum del sol. Jo estava i havia tret la cara. Em servir de res, el prestigiós secret de neteja i desinfecció. Aquell capvespre havia anat al cinema. Volia creure que en tornar a casa el meu malson havia desaparegut. Els obrers contractats les haurien eliminades totalment. Cal dir que per dintre em feien 1000 preguntes. Una mica preocupada, perquè encara no m'acostumava a la idea d'estar sola dins el casalot, al cap de tants anys d'haver conviscut amb elles. Al capdavall, per què no dir-ho? La seva presència havia esmorteït la vostra absència. Tu, boja, ell, amb la feina, de viatge amb la secretària de tot. I jo, abandonada, amb 4 joguines de nina rica, les rates i els objectes acumulats amb la guerra. En el temps en què el vaig conèixer, jo ja havia sortit amb directors de rang, executius, polítics de la democràcia. M'havien succeït algunes males històries que no volia repetir, com la de l'advocat que separat de la dona porta a viure a casa seva. Una trista experiència que m'ensenyà molt. Amb l'advocat visquérem un parell d'anys feliços, però inexperta com era joveneta, no m'havia preocupat de deixar les coses ben fermades. I un dia succeí l'inevitable. Després, l'engina de pit. Moria dels meus braços. No sé com la dona s'assabentava de la mort del seu marit.
però l'endemà es presentà a la porta amb la policia i un notari. Em tragueren al carrer sense poder agafar ni la roba. Les meves coses, abandonades, amb un sergent a la porta, sense poder entrar al pis. Pensar aquella feta em va jurar a mi mateixa, anar més viva en el futur i no deixar que mai més em tornés a passar res més semblant. Anaves enfugint per moments, mare. Un dia, en tornar de Londres, et vaig trobar amb el casalot. Eren altes hores de la nit, amagant-te, rere portes i cortinatges d'imaginaris fantasmes que d'ell no et deixaven dormir. Vols dir que no exageres? Exagerar? Estaves dreta, a un racó del menjador, tremolant de fred, amb la teva boina roja de recater i la bandera espanyola a les mans. Et vaig preguntar, què fas aixecada tant tant? Ho recordo. Vaig exclamar, has fotut la guerra! La guerra! La gelosia que et torcava per dintre. Malgrat el teu gran amor pels doblers, mai no vas acceptar que el pare t'enganyés en qualsevol dona que sortís a la feina o al carrer. Colpejaves les parets durant hores i hores amb la fusta de fregar, fins que trucava el timbre a la policia, avisada pels veïns. Quina casa de fulls. Si no hagués estat per mi, ja faria anys que hauria fet fallida. Quan em desanimava, pensava en el generalíssimo. Sempre miraria la seva proverbial austeritat, la força de voluntat que tingué per arribar del no-res a cap d'un estat, que poca cosa ets al seu costat, malgrat fer carregades en el temps de la guerra. En el seu temps, Franco ho va tenir difícil per fer front als revolucionaris que volien arrendar amb la propietat privada. Havia de fer-se una llarga guerra per salvar el més sagrat de la humanitat. La família, l'ordre i la propietat privada. Estamos dispuestos a dar trato de amigos a los catalanes que declaren públicamente su españolismo. Pero no vamos a ser tan cándidos de caer a la buena fe del señor Compaños. Dicho honorable pistolero ha declarado ahora que el desembarco en Mallorca ha sido un error histórico. Eso era antes de que Mallorca desiguiera las columnas marxistas cuando debía hacerlo para... El juego aparece demasiado cómodo. Ha sido un error, naturalmente, porque han sido aplastados. Que no venga ahora el señor Companys con los romacos de pecadora arrepentida, porque toda Mallorca desea el exterminio de su persona y de la Generalidad. Per això no volia fallar. Havia de fer escriptures, donació davant notari. Venècia fou un lloc ideal per enamorar-me encara més. Amb el temps he anat acumulant els pisos, els xalets, i això sense comptar amb els amics de pell, les joies, els viatges. Jo estava envoltada d'arena quan perseguien les formigues per la casa. Pitjor estaven les meves amigues, casades amb homes d'una posició social inferior a la nostra. Els homes sempre menteixen a l'esposa. El que no permetrà és una escriptura signada davant notari. Les pobres pateixen més, enganades, sense tenir la satisfacció dels doblers, els comptes corrents, els xalets, els criats. Mo mare m'ho deia sovint abans de morir, que es divertesqui fora i et deixi el maneig de les pessetes. Tu ets i seràs sempre la senyora, i cap de les seves amiguetes podrà posar els peus dins casa teva. Els podràs afuar els cans sense que ningú et digui res. I així ho faràs fer. Amb el temps bona cara. M'estimarà més per ti. Marxar cada temporada lluny de vosaltres. Amb desconeguts, estrangers. Els homes d'aquí encara no accepten, no entenen que la història amb ells és merament ocasional, que simplement els he utilitzat per passar una bona estona. Creguts, masclistes, com solen ésser la majoria.
donaven satisfets els nostres serveis. Alguns problemes amb els ecologistes, res de seriós. Quan no els podien fer callar les dones introduint-los dins les institucions, els enviaven a la Guàrdia Civil, un parell de multes i a reclam. 3 pisos, un xalet, un Mercedes en aquesta cordellera. Quina desgràcia de testament. Com em va dur escoltar el sermó, firmar les escritures davant notaris. Quina bogeria. Ja em diràs, com acabarà la gent que tant ens costarà d'aixecar. El convencia per marxar a fer viatges per indrets exòtics. Faré com la meva filla, murmurar. Tenia una necessitat psicòtica de fugir de la família, de les exigències constants de la mare. Una persona d'un tarannà dominant que sempre el tenia atabalat. Tenia comprats molts empleats d'agència. Sabia on anava de viatge la seva filla. No volia topar amb ella, per Tunísia, pel geni. Inolvidables nits de lluna plena. Em despullava al costat de la piscina de l'hotel. Havíem llogat totes les habitacions a la planta. Amellocats sangoneres, la teva dona, la filla, el perdut del teu fill, les prostitutes que t'han envoltat. Realment no em puc queixar. Queixar-te en les escritures que li he fet signar. Encara li hagués pogut treure més doblers si no s'hagués mort tan sobtadament. Mira'l, amb aquesta careta d'important home de negocis. Tan viu com semblava i com li vas prendre el pèl. No hi ha home damunt la terra que no tingui el seu punt dèbil. Si una dona intel·ligent vol treure més doblers, l'únic que ha de fer és trobar la zona exacta per on ha de atacar. Tàctica i estratègia. No n'hi ha cap que no fluixi la bossa si els fas creure que són els primers, o que mai de la vida no has conegut mascles com ells. Es fonen de satisfacció. La feina d'una dona intel·ligent consisteix en trobar exactament el punt dèbil dels homes. La resta té poca importància. Una mica de teatre i et pots fer rica. En definitiva, què és el que ha fet molt bé amb les dones? Mig dotzena de pisos, uns apartaments vora el mar, algun cotxe... Misèries comparat amb el que tenim. I què tenim, mare? Arena dins del menjador? Formigues que ens persegueixen de nit a la dia. Fotografies de cases calcinades i cadàvers de milicians i milicianes podrint-se amb el sol de gos i rates. No les acomenis les rates. Recorda la perfecció el dia que vaig tornar a casa després d'haver-me encomanat les desinfeccions servei de neteja. Per uns moments vaig imaginar que m'havia pogut desfer d'aquell malson etern. Però no, i era sense fallar, com sempre, com cada nit, envoltant-me pel davant i pel darrere, saludant-me amb els seus moviments àgils i nerviosos. Et saludaven, que vols dir que et coneixien? I tant que coneixien. Estaven contentes perquè feia estona que m'esperaven. El verí, en poca quantitat, no les havia afectat gens. Les rates més grosses, les del racó, les més llaviscoses. Fins i tot em recriminaven per haver vengut tard. Tu i els oïdossos animalons! Tu i la nena dins del menjador! Parlaves de la nostra Hisenda. Comentava els sacrificis que he fet per tu. Vaig salvar la major part de l'Hisenda, perquè quan tingué la primera angina de pit, el vaig portar a un notari amic. Va firmar tots els papers que li posaven pel davant. Tenia por, una por immensa de la mort. Li ho llegien els ulls, aprofitant-me d'un moment de debilitat. Sí, ho reconec. Sempre vaig dir que no tenia voluntat. Li haguessin pres la Hisenda sencera ja no hauria estat per mi. en el fons era un desgraciat. Finalment, podràs alliberar-te esclafant una botada a l'exèrcit de formigues que et persegueix. Sí, ara el cert és que ja no hi haurà senyor a casa. L'única senyora seré jo. De per això em vaig casar amb ell. Els joves sempre s'obliden dels vells. Ningú valora els nostres sacrificis, la feina que hem fet.
Quan et cases amb algú, existeix la possibilitat. La vida seria massa trista si no hi hagués aquest imprevist d'enviudar i quedar-te amb l'Hisenda. Soc sincera. A la meva edat ja no serveixen de res les mentides. És tenir-ne molts fou un dels motius que m'impulsaren al matrimoni. I no em sap greu, ho reconeixo. Pobret, no us fa pena veure'l aquí allargat i la seva dona pensant en les cases de terra i la filla en aventures. El peix gros sempre es menja el peric. Si ell s'ha mort, jo no puc deixar d'organitzar-me el futur. Viure com pertoca. Podrem llançar al carrer les banderes de la guerra, els trofeus que prengueren els rojos a Porto Cristo, les fotografies amb Suárez, Fernández Miranda, respirar tranquil sense la presència dels morts per primera vegada a la nostra vida. No l'has estimat mai, el pare. No està bé del cap. És complicat salvar una herència. Els fills, qui no la suada, la fan desaparèixer en pocs anys. Jo els protegia dels altabassos. I ara en la democràcia és molt més difícil saber navegar, signar contractes avantatjosos amb els turoperadors i sindicats. Jo soc vella, em resten poques forces, no puc ajudar com abans. En temps de la guerra, era jo qui netejava el canó del seu fusell i li penjava l'uniforme. Volia que cada vespre, en anar amb el miló de la societat palmesana, a fusellar rojos al cementiri, pel camí dels Reis, portàs el millor uniforme i la pistola més refulgent. Deia que recuperava la vida en els meus braços. A vegades era exigent. Tenia capricis. Volia que li muntàs quadres. Va dir que sempre m'ho va pagar bé. Una vegada em va fer disfressar de magdarisenca, ancien règim, altres perruques enfarinades. Dones d'abans de la revolució. Alguna vegada, quan la sang del 36 li era massa present, m'explicava, obria el pit dels homes amb les seves pròpies mans. Volia saber si els rojos tenien cor com els cristians. La cocaïna ens transportava cap a una dimensió desconeguda de l'espai i el temps. Amb les drogues vaig aconseguir cerclar-lo encara més. Em deia, m'has fet el teu esclau. Potser era veritat que necessitava oblidar els brolladors de sang de la seva joventut. I jo era simplement l'excusa que necessitava, la mà caritativa que li proporcionava les medicines de l'oblit. Els anys pesen i sense tu tanmateix. Qui sentit d'ajudar en res en aquestes aprofitades? Millor que ho fonguin tot i així no en quedarà res ni llavor de tot el que han fet en les darreres 4 dècades d'ençà que guanyaren la guerra als rojos. Després volia fer l'amor, com si encara tingués els 20 anys de la guerra. Li ajudava a creure, cobrava bé per proporcionar-li aquesta il·lusió de saber-ho. L'endemà restaven pel terra les copes buides, les ampolles espanyades, fragments de seda dels meus vestits de fantasia, petites i enigmàtiques taques de sang. M'explicar que les milicianes que agafaren a Porto Cristo, abans de fusellar-les, les havien fuetejades nues davant la mirada complaent del pare Dorber i el comte Ros. La sang va tornar jove, murmurar, oblidar mitjançant el sexe. Maleït
marxa per la Mediterrània. Hi ha uns creuers especials per les senyores amb possibilitats com això. Ara, descansada, no aniré a veure mai més el psiquiatre. Quants diners no m'hauran fet en les seves consultes? Ai, el jove de l'agència de viatges m'ha dit, fem-me l'ullet, que hi ha uns creuers especials per a senyores amb possibilitats. Ha remarcat amb una rialleta sospitosa això de les possibilitats. Vostè ja m'entén? M'ha dit, fem-me l'ullet i ben bé que l'entenc. No penses guardar ni una mica de dol pel pare? Dol? Dol per aquest bandarra? Ja m'ha fet patir més del que era necessari. Aniré amb les meves amigues, també viudes. Unió de jovençants vindran rere nostra a veure per embarragades de joies, targetes de crèdit i dòlars. El propietari de l'agència m'ha dit que hi ha un infinit de joves grecs i italians que per 4 duros entretenen a les passatgeres de 1000 maneres. A la fi descansaré. Qui diria que amb la teva mort comença la meva segona joventut? No sé per què ha deixat tantes propietats a l'inet de la mare. Imagina't que ara de vincular coneix alguna aprofitat. Va fent-li la bona, li treu els doblers. L'haurem de vigilar per saber qui surt amb quina gent es relaciona. Si fa gaires desbarats, sempre d'acord amb el pendut del meu germà, la podem donar per boja. Contractar uns bons advocats, fer-li un bon regalet al jutge. Qui sap, sé ben cert que seria possible anul·lar el testament. Fer-me a mi l'administradora general de la companyia. Potser sigui la solució. Contractar uns bons advocats. La donarem per boja. Realment no em puc queixar. Li vaig treure el que vaig voler. En el fons, llunyà. Per això mai vaig posar cap impediment quan em demanava que el guarejàs. Al final de la vida, el famós hoteler, rebut pel rei, doctor honoris causa de la nostra universitat, només podia fruir del plaer, enervant-se, mitjançant el dolor més profund, les vexacions més humiliants. El fuetejava totes les meves forces, amb gust i ràbia alhora. Cinglaves li dibuixaven petits rierols de sang per l'esquena i els braços. La sang i el sofriment. L'única manera que coneixia de cursar el món. El primer dia que em portava al pis ho portava a les seves amigues. En tirar al llit, com qui tira un fartell. Al costat, ho vaig saber dies més tard. I guardava la pistola amb la que donava el tret de gràcia als enfusellats. Un dia vaig gosar demanar-li. Per què? Per què tanta sang aquell maleït estiu del 36? Mudar el rostre. Vaig posar seriós. Em digué, donant la pistola. Durant anys
els amitgers i llogaters, els nostres empleats, han acudit al casal a pagar els seus deutes, amb una inclinació de cap, amb por d'embrutar les catifes perses quan els rebia el gran rebedor d'Omassar. Tingues el que ha de dir ben clar dins la memòria. Mentre duri dins la seva obtusa consciència el record sagnant, la guerra i la repressió, protestaran, pagaran puntualment el que els correspon i, de ser necessari, ens portaran al llit les seves filles, si els hi ho demanen. Mon pare era mitger. Treballar de sol a sol, sense ni un dia de descans. Morir maleint els botxins que s'aixecaren contra el poble l'any 36. Tiene Mallorca y lindas playas para escuchar a los acordes de una història forta. No sé, vosaltres sabeu què us ha produït. En tot cas, hem apostat fort aquesta vegada i haig de donar les gràcies al grup Germanó per haver defensat aquesta obra amb tantes ganes, com heu vist avui. Dic dues coses sobre l'obra. Primer, que heu vist que estava situada a Mallorca. Està escrit per un senyor mallorquí, que es diu Miquel López Crespí, i casualment un autor que el nostre poble, malgrat l'any 93 i l'any 98, em sembla ser, va guanyar 2 premis de narrativa i de poesia. Això ens va entrar més tard. Un senyor que ha guanyat molts premis, no només a Malgrat, sinó arreu, que el van trucar, que li van dir que ens feia gràcia muntar aquesta obra, i bueno, va resultar ser un senyor agradabilíssim, que ens ha donat totes les facilitats, que no ens ha volgut cobrar els drets d'autor, que ens ha dit que si hi havia algun benefici anava a favor del grup, i que va dir que intentaria venir. No ha estat possible, suposo que bé, Mallorca limita per venir, però en tot cas donar moltes gràcies a aquest senyor i agrair-li
les seves ganes que nosaltres féssim la seva obra. Aquesta obra va ser estrenada fa 2 anys a Palma de Mallorca. No s'havia fet més. És la primera vegada que es fa a la península. I per tant, doncs bé, aquest senyor li feia especial gràcia. I nosaltres, doncs, també. I en segon lloc, dir una mica per què, justificar una mica per què hem escollit aquesta obra i aquest tema. La intenció meva i del grup, puc assegurar-ho, no ha estat ni per un moment desvetllar episodis que van separar amics i veïns i familiars del 36 al 39. Al contrari, ha estat una mica una manera de dir que no es torni a repetir mai més aquella gran bogeria que va ser la Guerra Civil del 36. Moltes gràcies. Exactament,